Bueno, avui tots hem trobat un retracte nou d'un nou cap d'estat que a partir d'ara presidirà aquest hemicicle i que no ha estat triat sota el concepte d'Esquerra Unida democràticament amb la voluntat popular, sinó que ha seguit el que va ser inicialment la llei franquista, que va donar l'herència a son pare i ara a ell. Per a Esquerra Unida, en una societat democràtica, totes les institucions han de ser triades per voluntat popular. Totes han de ser sotmeses a processos democràtics d'elecció i a la possibilitat de revocació. La Constitució espanyola actual estableix una monarquia parlamentària on, paradoxalment, totes les institucions són triades democràticament. Totes menys una, paradoxalment, la del cap d'estat. Les constitucions han de poder ser modificades. Vostès ho varen fer en l'època del senyor Zapatero, modificaren l'article 135 de la Constitució espanyola, votant-se, per cert, un dels seus principis més importants, que era prioritzar la despesa pública per a la despesa social. Però ara, en una qüestió tan important com l'elecció del cap d'estat, malauradament, han tornat a ficar-se d'acord i han bloquejat la possibilitat de que el poble espanyol pugui triar entre monarquia o república. Volem recordar que aquesta Constitució actual, en els seus articles 92 i 168, permet donar-li maduresa al poble espanyol. En l'article 92 perquè se facilita la participació ciutadana per al conjunt de la vida política, econòmica, cultural i social de l'Estat i, per tant, pot ser consultada a referèndum. I en l'article 168 perquè parla de la revisió total o parcial de la nostra Constitució per a modificar tot allò que afecta als títols primer o segon i, per tant, poder dissoldre immediatament les Corts Generals i convocar eleccions. Sols un govern democràtic i sols un Congrés dels Diputats i Senat democràtic no té por a la voluntat popular. Que el pueblo va a triunfar, millones ya imponen la verdad. Y ahora el pueblo que se alza en la luz.